Per mi ha suposat el cel i la terra, perquè estava molt enfonsada. I aquí he trobat moltes persones, que són persones, que, repeteixo, tenen bondat, caritat i ajuden a tothom. La xarxa d'atenció sociosanitària forma part de la xarxa pública d'atenció, ocupant un espai intermig entre l'atenció hospitalària i l'atenció primària, i és un recurs extraordinàriament valuós, sobretot per intentar que moltes persones retornin al domicili en bones condicions després d'haver patit una hospitalització, o perquè persones des de l'atenció primària puguin ingressar per intentar retornar a recuperar les seves funcions perdudes.